What up, players? Hi, bienvenidos a nuevo video. Pues sí, amiga, està nevant. Perquè el videoblog aquell el vaig fer per la Rúbia i llavors aquest també ha de ser per la Rúbia. Amigui. I this is the week. It's a wonderful time. Hazme muñeca de nieve. Clínex de Nadal. Venga, vamos Entramos en a la jugar. Com pots veure, Quin this tema is bo. snowing, my friend blonde. Ui, mira. A la Mònica li encanta petar el joc. Because yes. Podem anar recte o a l'esquerra. Allà acabarem el carril bici per anar a la carretera i per allà acabarem el bosc. Doncs anem a l'esquerra. Tenemos que salvar la Navidad. Són dubtes existencials que fan que no sabem per on anar. Això no és un paraigua normal, és només un paraigua de cap. No confonguem conceptes. El superparaigua és de la Mònica. És brutalíssim. Rubia, hauries d'haver vingut a caminar. No, que va, deu estar estirada al sofà a la berra. Esto va por ti, cariño. Rubia, està nevant a Banyoles. I a Malianta també. Està ple d'aigua al terra. Aquella palanca que volíem anar l'altre dia, que hi havia gent i vam dir, recula. Anirem en tu. Avorta. Doncs sí, anirem en una palanca que l'altre dia no vam poder anar perquè hi havia gent. Crec que és per mirar ocell. La palanca aquesta té vistes per mirar ocells. No és una palanca oberta, és una palanca amb barana. Estem profanant el camí per anar a una caseta, que és el refugi. No veu nada, no me mires! Estava cantant una cançó, ja no la vol cantar més. No, perquè soc tímida. Que li fa vergonya. Ui, sí que han vingut. Vale, ho han profanat. Sí, però mira, la neu ja començava a esborrar les penjades, eh? Al ple de l'estant apostem per el socialisme arran de Déu. Mònica, Digue'm-lo. què et passa? Tinc 5 minuts. Tinc gana també. Fuck me. Això pot anar una passarel·la, també. Una pastel. Super escondit. Aviam, no està cuajant res a la carretera. I allò va ser... Oh! És que vull que ho diguis tu. No havia hielo. Està nevant. És real. T'estimo, Rúbia. T'estimo, Rúbia. Ha començat a fer una mica de ventet. I Eh, la Mònica encara té cinglot. Mònica, tens cinglot? no. No? No pots parlar? Sí. Sí. No sabes? No tinc cinglot. No m'obliguis a parlar més, gràcies. No de res més. Déjame en paz, no me mires. No hem pogut anar a la nostra palanca perquè el meu germà m'ha trucat dient ai, no, que la neu està cuajant. S'ha enfadat i ha penjat. Rúbia, has de parlar amb ell. Bueno, estic anant a pas... Ja, jo veig que la carretera no està pas cuajant, a més cau molt petit. És com si plogués. No em vull arriscar i millor anar cap a casa. Això és el que està caient actualment. És neu molt petita, molt prima. Mira. No, no és neu. És com aigua. Mira l'església. Està nevant. Pues nada, Todo lo bueno acaba y ya ni neva ni cau res. se acabó. Re, ara està com No, res. plovint. Va, Xiu, xiu. que plou, és com si plogués. Ja puc treure el mòbil i tot. Ara pràcticament plou. Així que res, s'està acabant la neu d'aquest any Susada. i els pròxims anys s'ha acabat, perquè no n'hi haurà més. De veritat, estic esperant. Aquí m'ha ficat quasi res. Ha caigut més vores tant que no pas aquí. Pues s'ha acabat, Trist és tot. Ja no queda res. És tot aigua. En fi, espero que a casa meva quedi alguna cosa. Ara ve la depressió. És que encara és... Bueno, és aigua neu. Als teulats encara queda alguna neu, però...
Bueno, és el que deia el temps, bàsicament, així que... Què farem? Lluvia normal i corrent. Volvem a empezar. Se'ns ha acabat el dia de neu. Bueno, ara torna a nevar, ara no és tan pluja. Torna a ser neu, però és tan fina, que no és res. Però bueno, Que trist. ja hem acabat la volta a l'estany. Segurament no tindré tanta neu al cotxe com abans. Vale, nos vemos en el siguiente vídeo. Suscríbanse, dale a like. Dale like. Hasta la próxima. Hasta luego.